por toda la zona de la coronilla con el cielo. Conectar lo divino con lo terrenal, lo mental. Doncs aquest taller està pensat, diguéssim, des de la vessant del moviment, però sobretot pel dia d'avui té, diguéssim, un ingredient extra que normalment a l'EVOI ja el treballem, però avui de manera més, d'una manera molt més aguda. I és sobretot pensar de quina manera podem passar, diguéssim, una estona i que les dones que vinguin, les noies que vulguin participar, puguin viure certs conceptes de com encarna la verticalitat, de lo que és l'empoderament, des de la vessant, diguéssim, artística i en aquest cas des de la vessant de la dansa i del moviment. El masclisme és un virus que està a tot arreu i per tant en el món de l'art també no quedem excloïdes d'aquest virus i com a dones crec que en tots els àmbits hem de prendre consciència d'on estem i què podem aportar. En ellas tenemos la voluntad de sostener y de avanzar.